Hola, què tal? Cada octubre, des de fa més de 120 anys, s'atorguen els Premis Nobel. I malgrat que tot té lloc a Suècia i Noruega, els comunicats oficials sobre els guanyadors es fan en anglès actualment. Així doncs, anem a repassar els guanyadors d'aquest any. Nobel Prize in Physics, Premi Nobel en Física. Fixeu-vos que Prize s'escriu amb Z. Si ho escrivim amb C, Price, aleshores vol dir preu i es pronuncia lleugerament diferent. Prize. S sorda, S sonora. Per l'americà Pierre Agostini, l'hongarès Ferenc Krauss i la francesa Anne L'Huillier. For experimental methods that generate attosecond pulses of light for the study of electron dynamics in matter. Per mètodes experimentals que generen pulsos de llum d'attosegons. Un attosegon és 0.00018 zeros in total 1 second. Perquè us en feu una idea, hi ha més attosegons en un segon que tots els segons que hi ha hagut en la història de l'univers, des del Big Bang. Doncs aquests tres cracs han sigut capaços de crear pulsos de llum així de curts, increïble. I la gràcia no és només crear aquests increïblement breus pulsos de llum, sinó fer-los servir per alguna cosa. Per a què? Per l'estudi de les dinàmiques dels electrons en la matèria. Els electrons es mouen a unes velocitats altíssimes, properes a la velocitat de la llum, en un espai reduïdíssim, al voltant del nucli d'un àtom. Amb aquests flaixos de llum tan breus, se'ls hi pot fer una espècie de fotografia que permet veure on es troben els electrons en cada moment. Flipant! Nobel Prize in Physiology or Medicine, en fisiologia o medicina. Per l'hongaresa també Katalin Karikó i l'americà Drew Weissman, for their discoveries concerning nucleoside-based modifications that enabled the development of effective mRNA vaccines against COVID-19. Pels seus descobriments sobre modificacions de bases de nucleòsids que van permetre el desenvolupament de vacunes efectives d'ARN missatger contra la Covid-19. En un vídeo anterior del canal germà Inglès al final del túnel ja vaig explicar que Covid-19 vol dir Coronavirus Disease, malaltia del coronavirus, i 19 fa referència a l'any en què es va detectar el primer cas, a finals del 2019. Aquests dos cracs es pot considerar que han salvat milions i milions de vides. Nobel Prize in Literature no és una paraula fàcil de pronunciar. Literature. Pel noruec, Jon Fosse, for his innovative plays and prose, which give voice to the unsayable. Per la seva prosa i obres de teatre innovadores que donen veu al que no es pot dir. Es pot parlar de biaix escandinau o això és unsayable, indecible? Hi ha dues maneres d'escriure el noruec i en Fosse fa servir el nynorsk, que és la manera minoritària. La majoria dels noruecs fan servir l'altra escriptura, que es diu bokmål. Alguns dels seus llibres traduïts a l'anglès són The Dead Dogs, Els gossos morts, The Girl on the Sofa, La noia en el sofà, o Morning and Evening, Matí i tarda. En català només hi ha traduïdes obres de teatre seves, dues només, una que es diu I no ens separarem mai, que en anglès la van titular And We'll Never Be Parted, i una altra que es titula Vindrà algú, i en anglès Someone is going to come home, vindrà algú a casa.
Si us espereu a Sant Jordi, suposo que hi haurà més coses en català. Nobel Prize in Chemistry, Premi Nobel en Química, pel francès Bunji Bawendi, l'americà Louis Brass i el rus Alexei Ekimov, for the discovery and synthesis of quantum dots, pel descobriment i la síntesi de punts quàntics. Els punts quàntics són unes nanopartícules que emeten llum i que tenen moltes aplicacions tecnològiques. Nobel Peace Prize per l'iraniana Narges Mohammadi. En la nota oficial donen la següent informació sobre ella. Narges Mohammadi is a woman, és una dona, a human rights advocate, atenció amb aquesta paraula, vol dir defensora dels drets humans, and a freedom fighter, i una lluitadora per la llibertat. Her brave struggle for freedom of expression, la seva lluita valenta per la llibertat d'expressió, and the right of independence, el dret d'independència, fa referència a la independència de les dones iranianes per estudiar, per treballar, per vestir com els hi dongui la gana, has come with tremendous personal costs. Ha tingut tremendos costos personals. Altogether, the regime in Iran, en total, el règim de l'Iran, has arrested her 13 times, l'ha arrestada a ella 13 vegades, convicted her 5 times, condemnada a presó 5 vegades, and sentenced her to a total of 31 years in prison and 154 lashes. I l'ha sentenciat a ella a un total de 31 anys a la presó i 154 fuetades. Narges Mohammadi is still in prison. Encara està a la presó i no se sap si li donaran permís per anar a rebre el premi a la cerimònia d'entrega que se celebra al desembre, però en tot cas un aplaudiment per la Narges Mohammadi i esperem que aquest premi serveixi per millorar la seva situació personal, ni que sigui una miqueta, i la dels drets humans a l'Iran. I finalment, un premi que no va instituir l'Alfred Nobel, sinó que es va crear el 1968. Parlem del Prize in Economic Sciences in Memory of Alfred Nobel. El Premi Nobel d'Economia, per entendre'ns. En anglès pronuncien Nobel, tot i que en suec es pronuncia Nobel, com en català. Molt millor pronunciat que Nobel, però és així com ho diuen. Per l'americana Claudia Golden, for providing the first comprehensive account of women's earnings and labor market participation through the centuries. Her research brings us a better understanding of the labor markets of yesterday, today, and tomorrow. Per proporcionar el primer relat exhaustiu dels ingressos, earnings vol dir ingressos econòmics, el que guanya algú, dels ingressos de les dones i la seva participació en el mercat laboral a través dels segles. La seva recerca, la seva investigació ens porta o ens aporta una millor comprensió dels mercats laborals d'ahir, avui i demà. Doncs molt bé, si aquest vídeo té moltes visualitzacions i molts likes, potser ho tornaré a fer l'any que ve. I si no, potser no. En tot cas, subscriviu-vos al canal. Vinga!